Juliet, una ventafocs caiguda de Disneyland París. Quentin, quan Frank Rijkaard va fer l'anunci de la Coca-Cola. Aconseguirem separar una parella? Preparats? Llestos? A catalanitzar-se? El bon català, baby, el bon xalama. Sotomayor. Papalico. El bon català, baby, el bon xalama. César Motor. Tobi, tobi, bla, bla, bla. El increïble Sanqui Paqui. La Julieta ha dit la frase gairebé de manera perfecta, però farem veure que no hem sentit aquest xalamà en lloc de sola mà. Obté 7 punts. En Quentin passarà a la posteritat com el concursant estrella d'aquesta prova. Tot l'estiu buscant algú que vagués pel forat que no toca i per fi l'hem trobat. Molt en contra de la nostra voluntat, t'hem de suspendre. 4 puntets de pixarrí. La Julieta ens ha ensenyat com ballar una sardana de manera tímida i elegant a la vegada. Malauradament, això no és suficient per superar el seu Romeu. 5 punts. En Quentin ens ha obsequiat amb una varietat de passos inigualable. Primer un joc de pelvis de qualitat. Després una miqueta de macarena per posar-se el jurat a la butxaca i per rematar-ho tot ha acabat amb una marxa militar. Et mereixes un 8 com la copa d'un pi. Em passa una truita amb de rouge. Una fruita? Hola, Un pot comprar un quilo de tomata? alguna tenda de per aquí? Verds o madurs? Madurs, doncs per aquí, per la tenda de per aquí. Em passa una truita amb de rouge. Molt bé, i amb patates també, si vols. Però la nostra franceseta d'avui ha superat la prova amb nota perquè ha contestat el que tocava, contribuint a més a un feedback excepcional. I com que els tomàquets ens agraden madurs, li donem 8 punts. Ai, Quentin, que et volien encolomar una truita de patates? Tu ni cas, a París, les truites a la francesa, home. 7 punts. La campiona del dia és la Juliet, que ha fet 20 punts gairebé sense despentinar-se. El Quentin ha demostrat ser un concursant de nivell, però equivocar-se de forat és sempre un error de fatals conseqüències. La nostra classificació general continua sense moure's aquesta setmana. Això és tot per avui i estrangers de la costa. Assageu el virulai. Au revoir!